Vale, petits agricultors, com sabeu, jo estudio a la millor escola del món, que és l'Escola Agrària d'Amposta, i avui anem d'excursió. On anem d'excursió? A veure olivers. Olivers en productiu i en superproductiu i la seva poda. Per això mateix m'acompanyeu a aquest vídeo i espero fer-lo el més entretingut possible. Com sabeu, hem vingut aquí a visitar, ¿vale? Estem aquí a una finca de superintensiu. Com heu vist, totes les oliveres estan en línia, hi ha molt poc marge de plantació entre elles i això fa que hi hagi molta producció. I la gràcia que hi ha i que busquem és que siguin així. Aquestes branques han de ser ben flexibles, ja que bàsicament això es colleix amb una màquina alta. Com ja heu pogut veure, aquests arbres són arbres que es planten amb un marge de plantació molt petit. I això és perquè bàsicament el que busquem és una alta producció. I a més es planten en això que diem espatllera, tots en línia, que normalment es fan, però a més es busca una poda igual, que tot sigui recte. Molts cops es fa amb unes màquines que van amb uns discos i ho tallen. A més, aquests arbres tenen un gran problema, que és que la màquina els provoca unes petites ferides i a més aquests arbres no duren més de 15 a 20 anys. Però és això, una gran producció. Vale, ja hem sortit d'aquesta finca i anem en direcció a l'última finca, però abans anem mirant al nostre voltant. Veiem diferents arbres i arbres els quals ens sorprenen, ja que estan molt buits i és com que li fan molta pelada. I, per exemple, tallen tota la part foliar i deixen molta fusta, que això generarà molta més fusta i és el que no ens interessa. El que ens interessa és que generin molta més fulla per tindre més producció, perquè al final l'arbre gastarà molts nutrients en fer xupó cada any, en fer més fulla cada any, més fusta, i això no és el que ens interessa. El que ens interessa és que l'arbre, el que floreixi ara, sigui la collita de l'any que ve. A més, veiem un arbre, com per exemple... A més, veiem l'arbre que està veient ara, el qual té una branca molt llarga i aquesta branca provoca que la saba hagi fet molt recorregut i això serà un problema en producció. Així que al final volem podes que siguin econòmiques però que deixin que la planta visqui. Vale, estem aquí a una nova finca, l'altra sí que era superintensiva, aquesta és solament intensiva. Una cosa que m'ha agradat molt és que estan totes escurçades per dalt i veieu, i és xulo. Bàsicament hi ha una cosa molt xula dins d'aquesta finca i estan escurçats i les soques, ja que l'anterior sí que es collia amb la màquina molt semblant a la vinya, però aquesta es colleix amb paraigües. Per això hi ha una separació de 6 metres per 5 metres de camí i una cosa també molt xula és que aquí s'incorpora la poda que es talla, com podeu veure. Una cosa també molt xula que he vist en aquesta finca és que l'adob és a base d'adob orgànic, uns petits pèl·lets, i els goters estan a metre, i també es veu que hi ha una miqueta de calç, però això, típica. Vale, estem en aquesta finca, que com sabeu és una finca a la qual m'ha agradat molt, perquè no sé, és com... dona pau, és una finca molt ordenada i com ja hem dit, aquí es talla per dalt per limitar l'altura. I una cosa que ara estàvem parlant molt és que aquesta finca, una cosa que veiem, és que es mira molt el tema dels tiratges, que és el creixement. I ara, per exemple, hem vist un arbre que us està posant per aquí unes imatges, el qual tenia dos branques, o sigui, 2 quarts, i estàvem teoritzant quin d'aquests dos s'havia de tallar. Al final hem decidit que sempre s'ha de tallar del sud per un tema del sol i del vent. Aquesta finca i la finca que hem vist abans, les dues són arbequines. L'arbequí és el que més es produeix aquí perquè és tot molt productiva, produeixen cap a dalt i arriba un punt que es doblega, produirà però farà menys producció. Per això t'interessa el que va cap a dalt. A part, una cosa que m'ha semblat molt interessant, i a veure si us puc ensenyar, és que bàsicament tots aquests carrers estan plens d'ortiga. I no poca ortiga. Si, per exemple, vosaltres en una finca trobeu ortiga, vol dir que hi ha nitrogen, i que no és poc nitrogen. Així que vol dir que en aquesta finca tenim una gran concentració de nitrogen, que això és bo, però també pot ser un problema. Petits agricultors, ja fa una estoneta que hem arribat, i ara que m'he donat compte, no havia gravat, ara que estava editant, no havien gravat despedida aquest vídeo, i això no pot ser. Per això mateix, petits agricultors, subscriviu-vos, comenteu, envieu-li als vostres amics, a qui vulgueu, però sobretot recordeu, podeu fer com vulgueu
les podes i coses, però sempre respectant els arbres.